Avui faig ruta pel Ripollès i començo per la seva capital de comarca, Ripoll, el cor de la Catalunya vella. Amb el seu monestir benedictí del segle IX, fundat per Guifré el Pilós, el monestir de Santa Maria de Ripoll. Es creu que s'edificà sobre un anterior de l'època visigòtica, destruït l'any 589 pels àrabs, i l'actual serví de lloc d'enterrament pels comtes de Barcelona i Besalú. Just a la sortida de Ripoll comença la Via Verda coneguda amb el nom de la Ruta del Ferro i del Carbó. Aquesta Via Verda segueix l'itinerari de l'antiga via ferroviària que arribava fins a Sant Joan de les Abadesses, i a partir d'allà ja segueix un sender ocupat ara per la Via Verda fins a Ogassa, important localitat minera d'aquests dos elements, el ferro i el carbó, aquí al Ripollès. Aquesta Via Verda, per bicicletes i vianants, travessa la carretera direcció a Sant Joan. A uns 800 metres d'alçada i amb uns 3.000 habitants, a l'est de Ripoll, Sant Joan de les Abadesses és una població amb gran quantitat de vestigis històrics que l'han dotat d'un gran renom cultural. El Pont Vell, destruït a la passada Guerra Civil, va ser reconstruït posteriorment. Tot just passada l'entrada del poble, el passeig del comte Guifré comunica l'entrada d'aquest amb el monestir. El monestir romànic de Sant Joan de les Abadesses va ser fundat l'any 886 i va ser l'únic monestir femení fins l'any 945, essent Emma la seva primera abadessa.
I just al costat seu hi tenim el Palau de l'Abadia, del segle XIV, que fou residència de l'abat fins que posteriorment tingué diversos usos. Actualment, el centre d'informació i un museu del comte Arnau. I davant seu hi tenim un mirador cap al riu i l'antic molí. Al costat del monestir i de l'abadia hi trobem un espai curiós, la plaça de Mèxic. I això és degut que Jaume Nuno, un fill de la població i compositor, l'any 1854 va crear l'himne nacional d'aquest país centreamericà. Molt a prop del passeig trobem l'església de Sant Pol, destruïda a la passada Guerra Civil entre els anys 1936 i 1939 i així mateix afectada pels moviments sísmics que pateix la zona. Darrere seu hi trobem la plaça de Guifré el Pilós, considerat el fundador de Catalunya i anomenat el pare de la pàtria. La seva biografia està plena de realitat i llegenda. El comte Guifré el Pilós va morir en batalla a mans musulmanes l'any 897 i el seu cos està enterrat al monestir de Ripoll. La plaça Major, porxada amb elements gòtics, és el centre neuràlgic de la vila i en Jaume I li va atorgar el permís per a tal de fer-hi mercat. I al carrer Major número 11 hi trobem la casa d'estiueig on feia estades en Joan Maragall. La muralla, originària del segle XIII, va arribar a tenir 24 torres i 3 portals d'accés. Sortint de Sant Joan, arribem al que va ser en d'altre temps l'antiga estació de tren on tenia al final el Brancany que provenia des de Ripoll. Avui reconvertida en un restaurant de la Ruta del Ferro i amb una zona d'esbarjos per la quitxalla. Tot pujant cap a Ogassa, trobem diversos trams on la Ruta del Ferro creua la carretera. Ogassa, en d'altres temps, fou un important nucli miner pel que fa a la mineria de ferro i carbó de la comarca, avui dia convertit en un lloc d'excel·lents restaurants per menjar. Des d'Ogassa, per una espectacular pista encimentada de gran bellesa, em dirigeixo a Camprodon.
I finalment he arribat a Camprodon, una població d'uns 3.500 habitants i creuada pel riu Ter, que es troba al cor dels Pirineus. Just a l'entrada paro al Parc de la Mare de Déu de la Font, una zona de lleure i pícnic a l'entrada de la població. El pont nou de Camprodon, del segle XII i reconstruït al XIV, es va construir per donar viabilitat al camí de ferradura cap a la Cerdanya. El monestir de Sant Pere, benedictí del segle XII, va ser fundat per Guifré II de Besalú. El passeig Maristany, construït a la dècada de 1920, ha esdevingut una zona residencial d'alt nivell. Lloc idoni per donar per acabat el vídeo d'avui.